nou el Vic Activa de casa. En aquesta sessió començarem com sempre amb un escalfament per activar-nos. Seguirem treballant el tronc superior i l'inferior i seguiran en Raül i l'Aina amb uns estiraments i acabaré jo mateixa amb la relaxació. Finalment, donarem pas al consell de la setmana, a càrrec de la Meritxell Vanzell, dietista i nutricionista, que ens parlarà sobre la bona alimentació dels ossos. Comencem? Anem per l'escalfament. Avui ho farem amb una cançó que és Escolta la resposta dins el vent. Tant de bo tinguéssim una bona resposta per tot el que passa. Comencem escalfant. Vinga, ens movem una mica, agafarem aire i traiem unes bones estirades, com si ens llevéssim al dematí. I tornem. I per fora, deixem-la a poc a poc. I tornem. Separem cames i comencem amb la cintura. I braç. Cap a la dreta.
Prenguem calmes, descansem i canvi. Davant, costat i mig. Davant, costat i mig. Davant, costat i mig. Com va això? Sentim? Anem a fer el triangle. Davant dreta, a davant esquerra, a darrere, a sortir. 1, 2, i enrere. Som-hi! Som-hi? Davant, esquerra i enrere. Molt bé, agafem aire. I tornem al revés i una forta expiració. Val? Molt bé, gràcies. Us deixo amb l'Aina i anem fins ara. Perfecte. Ara que ja hem escalfat una mica tot el cos, anem a treballar la part superior. Sí? Ara és el moment d'utilitzar les peses, o paquets d'arròs, o paquets d'un quilos que tingueu. Començarem treballant el tríceps, la part de darrere del braç. I ho farem amb 2 exercicis diferents. Primer exercici, jo poso del costat perquè així ho veieu bé. Començarem amb el braç dret. Col·locarem el colze endarrere i l'estirarem. Si us fixeu bé, el colze no es mou, queda estàtic, el que es mou és la part de baix del braç. Som-hi, 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem al braç esquerre. El mateix. El colze es manté en aquesta posició i l'estirem 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i anem a l'últim, i 10. Perfecte. Anem al segon exercici per treballar la mateixa musculatura. Col·locarem el pes a darrere del clatell i el moviment serà el següent. Partim també del colze flexionat i l'estirarem en amunt. 10 vegades amb la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i l'últim, 10. Perfecte. I anem al braç esquerre. Donem el pes a darrere el clatell, colze flexionat i l'estirarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, relaxem una mica els braços. Ben relaxats, anirem a fer-ne un altre. Perfecte. I anem a treballar les espatlles, l'esquena, una mica la part posterior, sí? Ens col·locarem de la següent manera. Els colzes endarrere, sí? Les peses al costat de les costelles i farem braç dret endavant, torna a lloc i braç esquerre endavant i torna a lloc. Important, el colze ben endarrere.
6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, tornem a relaxar. I ho anirem a fer només amb la dreta. I ara sí que em posaré de costat perquè ho veieu més bé. Som-hi, només amb la dreta. 10 repeticions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i l'últim 10. Perfecte. I 10 amb l'esquerra. Partim d'aquesta posició, colzament endarrere, flexionant i l'estirem endavant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Tornem a relaxar els dos braços. Anem a fer l'últim utilitzant les peses. Braç dret. L'obrirem pel cantó i arribarem fins a la meitat. I tornarem a baixar. Moviment molt lent. Fins a la meitat. I baixem. 10 vegades. En portem 2. Amunt. I avall. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i anem a l'última mà dreta i 10. Perfecte. Amb l'esquerra el mateix. El braç s'aixeca fins al mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i l'últim 10. Perfecte. Podem deixar les peses i anem a fer l'últim exercici del tronc superior. Ara utilitzarem la cadira. Jo la col·loco de costat, així em podeu veure bé. Anem a treballar el pectoral. Ho farem de la següent manera. Col·locarem les mans a la cadira i l'exercici és el següent. Amb les cames ben estirades, flexionarem la cintura endavant, duent els colzes endarrere. És a dir, d'aquesta manera. Els colzes han de quedar aquí. Sí? Ens recolzem a la cadira i els colzes cap al fora i tornem allà. 10 vegades, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Tornem a expulsar els braços. Molt bé, i us deixarem en Raül. Adéu. Som-hi! Anem a treballar ara el tronc inferior, d'acord? Començarem. Si voleu us podeu ficar una cadira davant vostre i treballarem el gluti i alhora la mobilitat del maluc, d'acord? Us dic de costat, començarem amb la cama dreta i simplement serà, posem la cama aquí i estirem enrere, d'acord? 10 cops, vinga, som-hi! 1, 2, 3, i tingui la cadira endavant, ens aguantem a la cadira o una paret. Vinga. 6, 7, 8, 9 i 10. Passem a l'altra cama. Cama esquerra, el mateix. Vinga.
1. Qui ho faci sense aguantar-se la cadira, alhora estem treballant l'equilibri. També, Vinga. 3. 4. 5. Esquena recta, sobretot. 6. 7. 8. 9. I 10. Molt bé. Seguim drets i el que farem? Una passa lateral i tornarem a la posició inicial. Farem 10 cops amb la dreta i després 10 cops amb l'esquerra. Vinga, som-hi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Vinga, molt bé. 8. 9. I 10. Igual, tornem a cama esquerra. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. I últim, farem 10 cops alternant dreta i esquerra. Vinga. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Molt bé. Ara agafem la cadira i ens asseurem. Així, molt bé. Cames. Les estirem amunt. Les puntes dels peus ben estirades. Ens podem aguantar aquí la cadira. Esquena recta. Qui vulgui, per tenir una mica més difícil, pot tirar el cul endavant. Així ens costarà una mica més. I simplement fem aquest moviment. Vinga. Aguantem una miqueta aquí. Cames ben estirades sobretot, les puntes dels peus també. Uns cops. Aguantem, que notem que treballen les cames. I baixem. Tornem a fer-ho. Vinga. Cames amunt. I un altre cop igual. Esquena recta. Qui tingui per recolzar-se aquí es pot recolzar, si no, aquí mateix, a la cadira, a la part de baix. Molt bé. Quan baixem podem relaxar una miqueta les cames, Relaxem una miqueta. Ara, igual, cames amunt, puntes estirades, però passarem un peu per damunt, l'altre per sota, i anirem alternant. Vinga, som-hi. A poc, cames ben estirades. Ara, baixem. Vinga, tornarem a repetir el mateix. Sí? Vinga, amunt, cames estirades i seguim. A poc, creuar una miqueta, sense flexionar el genoll. Molt bé. Baixem, tornem a relaxar les cames, una miqueta. D'acord, molt bé. Aixequem les cames i obrim i tanquem. Treballarem els adductors. D'acord? A poc. Obrim i tanquem. Igual que abans, qui fiqui el cul més endavant de la cadira, ho tindrà una mica més difícil i si ens recolzem més serà més fàcil. Cadascú, com vegi que el va millor. Estem aquí que hem treballat la zona interna de les cames. Baixem. Tornem a repetir, d'acord? 10 cops més. Vinga. Amunt i som-hi. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Últim exercici. Podem tirar el cul una mica endavant. Els peus ben recolzats a terra i el que farem? Començarem aixecant les puntes dels peus. Sí, els talons quiets a terra. D'acord? 10 cops. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara el mateix, per les puntes mantenen a terra i aixequem els talons. Sí? Si treballarem el que són els bessons, la part posterior de la cama. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, i ara tot el moviment, puntes i talons. D'acord? També alhora ajudem a la mobilitat del turmell. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara que hem acabat, passem a fer uns estiraments. Perfecte, doncs comencem estirant una mica l'esquena i les espatlles. Ens agafem les mans i aguantem aquí davant amb els braços ben estirats, colzes estirats. I aguantem. Perfecte. Mans a darrere, un poso de costat, així ho veieu. Estirarem el pectoral. Important, no ens inclinem endavant, l'esquena ben recta. I traiem pit i aguantem aquí. Vale, separem les cames. Mans a la cintura i estirarem l'esquena, anem cap a la dreta i aguantem aquí tant com puguem. Important, les puntes dels peus miren endavant, només es mou el tronc superior. I canviem de cantó, el mateix amb l'esquerra, aguantem aquí. Perfecte. Molt bé, continuem fent uns estiraments del tronc inferior, cames separades i flexionarem la cama dreta i inclinarem el cos també cap al costat dret. Cama esquerra es manté ben estirada i estarem aquí estirant l'adductor de la cama esquerra. Aguantem. Podem tenir les mans a la cintura o inclús aquí damunt del quàdriceps. Vinga, canviem a l'altre costat. Uns 10-12 segons sempre per estirament, més o menys. Molt bé. Seguim amb cames separades i anirem a buscar, amb les dues cames ben estirades, anem a buscar la cama dreta. Sí? Sense flexionar els genolls. Aguantem aquí. Molt bé. A poc ens aixequem i anem cap a l'altre costat. Molt bé. Doncs aquests estiraments i tots els que hem anat fent durant les sessions anteriors els podem anar realitzant cada dia, d'acord? Ara us deixem amb la Mercè a fer una mica de relaxació. Gràcies!
Anem pel relax? Intentarem que cadascú des de casa arribem a la màxima calma possible. Agafarem aire pujant la cama i els braços i baixarem. I tornarem i baixem. I tornem. I tornem. A l'últim cop i baixem. Amb l'esquerra agafo, omplo els pulmons i tornem un parell de cops més. I l'últim. I baixem. Perfecte. Amb l'espatlla dreta direm de davant enrere. Quan l'espatlla passa per davant, inspires. Quan passa per darrere, expires. Cadascú al seu ritme. Molt bé. I amb l'esquerra. Infla els pulmons. Pensem sempre que sempre anem tendint a respirar poquet i a inflar els pulmons. Aprofitem la part de relaxació per fer unes bones respiracions. Tots dos. I tornem. Últim. Perfecte. Ens posem més endavant, posem la mà esquerra aquí i estires aquí. Inspires i expires. I tornes. I expires. El tercer cop. Molt bé. Amb l'altre cantó. Agafo aire. Expiro. I l'últim cop. Perfecte. Agafo el cap i el giro aquí. Molt bé, a poc. L'altre.
Últim, inspiro fort i expiro. Perfecte. Anem pel consell de la setmana? Hola, soc la Meritxell i avui anem a parlar de la salut dels ossos i les articulacions. Doncs bé, segurament a tots ens vindrà al cap el calci. Sí, el calci és veritat que és un component, és un mineral que abunda en el nostre sistema osteoarticular. Quan parlem de calci, potser pensem en la llet i els làctics, però no són els únics aliments que tenen calci. Tenim els llegums, sobretot les llenties, tenim els fruits secs, sobretot les ametlles, també hi ha el sèsam, que podem enriquir molts plats amb aquesta llavor, i també tots els vegetals de fulla verda, com els espinacs i les bledes, que ens aporten molt calci. Però quin és el problema? Que aquest calci, si nosaltres volem que s'assimili en el nostre organisme, necessita la vitamina D. Llavors, a través de l'alimentació, la vitamina D també la trobem en els làctics i en el peix blau. És important enriquir la nostra dieta amb peix perquè no només ens aporta aquesta vitamina D, que és bastant escassa a la natura, alimentària en aquest cas, sinó perquè si el consumim petit, per exemple, unes sardines, les que podem consumir amb llauna, en conserva, o uns seitons, que potser a vegades ens els acabem menjant sencers, si som capaços de consumir l'espina d'aquest peix, també ens aporta molt de calci. Per tant, tenim que els làctics, el peix blau, els bolets i els ous ens aporten vitamina D. A mesura que ens anem fent grans, la síntesi de vitamina D i l'absorció d'aquesta vitamina va disminuint. També depèn molt de la quantitat de medicament que nosaltres puguem prendre. Aleshores, aquí també ens hi entra l'exposició que nosaltres podem fer al sol. Si ens toca el sol cada dia uns 10 minuts, 15 minuts, sempre amb protecció i sense abusar, doncs pensem que el sol és una molt bona font de vitamina D i això ens pot ajudar també a poder assimilar millor aquest calci que prové dels aliments. Aleshores, aquí tenim una vitamina, la vitamina D, i un mineral, que és el calci, que en consonància amb una dieta ben variada, que també inclogui magnesi, el potassi, el fòsfor, tot això, en forma de fruites, hortalisses, els llegums i els fruits secs, podem aconseguir una millor salut dels ossos i de les articulacions. Però mai podem oblidar que si nosaltres volem cuidar aquesta part del nostre organisme, que ens manté actius, que permet que nosaltres puguem tenir més força, que puguem caminar, que ens puguem moure, no podem oblidar l'activitat física, perquè l'activitat física també manté en bon estat aquesta massa òssia i aquesta força que necessitem per viure i per moure'ns, en definitiva. Doncs bé, fins aquí els consells d'avui.